formalment el que aquesta nova modificació de l'ordenança no sedentària pretén, perquè ja se va actualitzar atenent a la nova legislació. Hem volgut dotar a Patacona on veïns i altres comerciants ens han dit que no n'hi ha suficient comerç, de la possibilitat de tindre un mercat setmanal. Després de molt temps buscant l'emplaçament adequat, a banda de fer un mercat, se va a poder autoritzar gràcies a aquesta modificació la possibilitat de distribuir aliments en les condicions adequades. També se regula diferents modalitats de mercat i la possibilitat de venda de productes locals en la seva temporada i de producció local, per suposo. Molt bé. I com dia ha vist l'expedient sobre la modificació de l'ordenança de venda sedentària i l'informe dels tècnics, el primer que es proposa per acord és aprovar inicialment la modificació de l'ordenança reguladora de venda no sedentària atenent a la nova redacció dels articles 4, 21 i 33, que parla de la ubicació. I en segon, disposar l'aprovació inicial en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament i el butlletí oficial de la província per un període de 30 dies a comptar del següent al dia de la seva publicació en el butlletí oficial. Aquí que durant el termini puguen presentar-se per les interessades reclamacions i substituïments. En tercer lloc, recorregut del termini anterior, ciutat sense delegacions, la d'acord s'entendrà aprovada definitivament. Quart, conforme a l'article 70 de la llei 7.975 de 2 d'abril de l'ordenança aprovada, entrarà en vigor quan s'hagi publicat completament el seu text en el butlletí oficial de la província i el transcorregut del termini de 15 dies previst en l'article 65.2 de la mencionada llei. La comissió va dictaminar amb els vots a favor del PSOE, del Diàlogo i Compromís i les abstencions dels grups PP i UPP.